teoria social continua creixent i fent realitat la idea que la salut i l'educació són drets fonamentals bàsics que han de ser gestionats des de baix per tal de garantir que totes les persones hi tinguin accés. Així, continua investigant i aprofundint en un espai obert i comunitari que permet la trobada i la interacció. És en aquest sentit que Maria Antònia Torra obre l'àrea d'ortopèdia i pròtesi dintre el CAPSA Salut, d'àrea social, on s'atendrà i es provaran els enginys per les persones que els necessitin. Mentre els mitjans d'aquí no informen d'alternatives al capital, a nivell internacional el treball d'Àureas és reconegut i difós com una alternativa real i innovadora que s'està portant a terme a la ciutat de Barcelona per part de la Cooperativa Integral Catalana. Maria Antònia dirigeix la feina des d'un punt de vista no comercial, procurant afavorir adaptacions, cercant amb imaginació i enginy opcions radicalment més econòmiques i adaptades a les necessitats i a la realitat social. Hola, bon dia. Nosaltres sempre ens ha caracteritzat de que hem sigut molt justos amb totes les feines que hem fet, tant de pròtesi com d'ortesis. Ens hem adaptat al món com ara està, perquè ara tot és maco, tot és nou, tot... I verdaderament hi ha molts dels productes que es poden adaptar, reformar i bé, crec que és un bon pensament dintre de l'economia i justícia dintre de totes les persones. Com més usuaris ens vinguin i puguem dinamitzar aquest tema, podrem anar ensenyant els companys que tinguin ganes d'aprendre el nostre ofici, que és un ofici molt maco. I amb il·lusió i mirant cap endavant, que sempre s'ha de mirar cap endavant, encara que tot es vegi una mica mig gris, doncs no, s'ha de mirar la llum del davant. I que podem compartir amb tots vosaltres i amb qui ho necessiti. A partir d'aquesta setmana, aquest divendres i tots els divendres que vinguin, a darrere tindrem consulta des de les 4 fins a les 8:30 de la tarda. Àurea social, la bella flor, hazla común, comparte.